Per què l'amfiteatre? Espera, torna, torna-hi. Doncs aquí estem a l'amfiteatre amb la Maria Vilà de Catalunya en Comú. Per què l'amfiteatre? Doncs jo crec que és un lloc molt característic de Tarragona, molta història, és la història viva de Tarragona, no? I bueno, nosaltres volem reivindicar també un altre tipus de turisme, un altre tipus de cultura, i per això crec que és bo pues, visibilitzar espais com aquest. I una altra pregunta, que m'has de contestar amb sí o no. 21 de desembre, són eleccions normals